Però aquesta mesura ha d'anar acompanyada. Per què? Perquè la demarcació de Barcelona compta amb 311 municipis, dels quals doncs, el 80% tenen menys de 5.000 habitants. I aquests municipis petits, aquests municipis necessiten el nostre acompanyament. Tenen de ben segur dificultats, llevat que l'alcalde, alcaldessa, sigui informàtic o apassionat doncs, de la tecnologia, ens passa en alguns territoris d'Osona, ja tenim doncs, municipis molt, molt petits que tenen doncs, desenvolupat ja tot un sistema d'expedient electrònic, però no és generalment el que passa. Per això els hem d'acompanyar, i els hem d'acompanyar també no només en aquesta gestió més quotidiana, sinó en aquesta visió del territori de manera que aquest territori el tinguem connectat. Com la Diputació veu aquest territori connectat? Doncs el veu connectat a través de les carreteres de la Diputació, on estem doncs, desplegant fibra òptica per equilibrar la digitalització d'un territori en què més d'una densa regió, a banda de la densa regió metropolitana, hi ha un centenar de municipis de menys de 1.000 habitants. També hem analitzat el servei de teleassistències per a la gent gran, amb més de 80.000 aparells distribuïts amb l'objectiu d'arribar a 100.000 aparells arreu del territori. També doncs, connectant i millorant els polígons industrials. Hem de pensar que si nosaltres volem fixar l'activitat econòmica al territori, si volem fixar la població al territori, necessitem que aquesta població tingui oportunitats de treball, que les empreses tinguin oportunitats de connectivitat. Per això el pla de polígons que hem endegat, un pla de polígons doncs, dotat amb 15 milions d'euros en primera doncs, instància, 15 milions d'euros en segona instància, on doncs, tots els municipis poden presentar doncs, aquelles millores de connectivitat també d'aquests espais de doncs, progrés econòmic dels territoris. Aquesta digitalització també passa per ajudar els arxius municipals. Pensin que la gestió dels arxius municipals també és fonamental per tenir tot l'històric i, per tant, aquests arxius també necessiten d'aquest acompanyament de digitalització. O també, per exemple, el sistema telemàtic de tributs locals. 306 municipis tenen delegada la gestió en l'organisme autònom de gestió tributària i, per tant, la tramitació, la contractació electrònica també en aquest cas és fonamental.